La tenim que fer al novembre, la veda, però hi havia embarcacions, en la problemàtica que tenim dels dies, hi havia barques que no arribaven els dies al novembre. Doncs van decidir tota la platja, adelantar al setembre, perquè diu que ara obriran uns quants dies, s'adonaran més dies, per a veure si podem arribar tots a final d'any. Més que res ha sigut per això. Home, el tenim que fer igual al mes, perquè ja van quedar de fer-lo, perquè els primers que volem fer veda som naltros. A part que tenim pocs dies, ja van dir de fer 3 mesos de veda. És igual fer l'ara el setembre que pas el novembre. Això és el mateix, adelantar-lo, el tenim que fer igual, de tota manera. I hem decidit això. Què demanem? Pues que es deixin treballar. Que es deixin treballar. Jo crec que en 3 mesos de veda, amb el pis que s'està agafant, ja en tindríem prou per fer els dies i deixar tot l'any pescant. Jo crec que seria suficient, més que suficient. No sabem mai quan començarem els dies que comencem. Aquest any van començar en 27 dies, si no recordeu malament. Van començar que tenim que amarrar tots. Després van sortir amb els cops, que els han canviat, ni menys hores, ni menys dies. Vull dir, fent tot el que es diuen. Que algun dia canviarà, suposo, és que tindria que canviar. Està tot el Mediterrani igual. Quedem poques barques, aquí érem 40 barques. Ne quedem 22. A Cambrils, d'aquí al costat, eren més barques, ne queden 6. I també eren 20 i pico de barques o 30. Ne queden 6 i vas mirant moll per moll i tots anem a menys, i a menys, i a menys. No hi ha gent jove que vulgui vindre a la mar. No tenim relleu. Vull dir, si ho mirem fredament, posa 10 anys no quedarà ningú. O sigui, nosaltres fem tot el possible per mantenir la mar nostra. I després té que vindre el peix de tonelades de fora, sense etiquetes i de la manera que ve, que ja sabem com ve el peix. Igual que passa amb la fruita, passa amb tot. Però vull dir, el peix de quilòmetre zero no l'han de tindre. Aquí amb poques barques i fem el que diuen ells de fer, i hi ha més peix a la mar, fa un munt d'anys que fem vedes. Vull dir, no li veig l'assumpte bé.